Merceria Santana ha passat des de Mari Sampere, Sara Montiel, la Brunesa Thyssen, vull dir que nosaltres, al tindre aquesta qualitat de producte i aquest sortit de productes, el nostre clientela és molt ampli. Benvinguts a Merceria Santana. Som una de les botigues emblemàtiques que queden a Portal de l'Àngel. En 1935 es va fundar Merceria Santana. El seu fundador va ser el senyor Marcel Carcassona, que venia d'una família de mercers de Sant Andreu, molt relacionat amb la fàbrica de fils Fabra de Sant Andreu, com he dit. Estem parlant avui en dia de que portem 81 anys aquí a Portal de l'Àngel i és la tercera generació que regenta Merceria Santana. Tenim moltes famílies de productes dintre del que és la merceria. Un article molt important són els botons. I si comencem entrant en el món del botó, començaríem allà a les famílies per materials, que pot ser des d'un botó de banya, un botó de pasta, un botó de corozo, un botó de nàcar, un botó de fusta. Imagini's la quantitat multiplicat a més per colors, vull dir, tenim infinitat de botons, de mides, de formes i de materials. És un món, realment és un món. Després podríem passar a la merceria metàl·lica, que amb això engloba tot el que són agulles imperdibles, agulles de tota mena per cosir pell, per brodar. És immens la quantitat de referències que tenim. Així, molt ràpidament, podríem passar a les passamaneries i cintes, que serien per guarnir qualsevol prenda dels clients. Que és un contingut. Després podríem passar a les entreteles, a les ziga-zagues, vull dir, estaríem aquí anomenant milers de productes. Això seria un altre sector dintre la merceria. Primer botons, segons el que és la merceria metàl·lica, després passaríem a el que seria cinteria i passamaneries, després podríem anar a la secció de puntes. Aquí englobaríem els brodats, els xantillís, vull dir, infinitat de matèries dintre del que seria la donació de puntes. Passaríem a tindre, tenim manteletes, tenim mantons de Manila, podríem passar després al món de la secció de labors, allà podríem tindre de llanes, tapissos, infinitat de productes, podríem passar al món de la filatura, d'un fabricant mateix, el colorido sencer, per fer un exemple, la bobina de 100 metres, estem parlant de més de 500 referències de colors, vull dir, és un món. Anomenar tants productes en tan poc temps és quasi impossible. Antigament la nostra clientela era la senyora de casa i després la modista. El perfil del que era la modista s'ha anat diluint amb el temps. Ara són dissenyadors, són nois joves que fan aquests dissenys i venen buscant novetats per fer prendes molt exclusives. Vull dir, ha anat evolucionant. El fet és que ha evolucionat que un article molt important aquí a la merceria és el pagament tèxtil. Això no existia, però avui s'utilitza molt, perquè vegis com va canviant les tècniques. N'hi ha una mena de termofusibles per tots cantons que no fa falta cosir, que només s'ha fet la planxa i pot fixar. Vull dir que també entrem dintre el que és el món de les noves tecnologies dintre aplicats a la merceria. Doncs amb aquests anys el canvi ha sigut, com he dit, molt radical pel fet que en el moment de l'apertura, en 1935, en vez de dependentes, el personal eren dependents. La botiga estava tota posada amb cadires per poder atendre al modista. Ara mateix, com he dit, són noies que tenen. I l'única cosa que mantenim original de 1935 serien les calasseres de merceria
i dintre del que és el quarto de botons el sistema de desar els botons, que m'he dit. A Merceria Santana, a Barcelona, es coneixen per el que és la venda al detall, el que és la botiga, les dues plantes que tenim. La resta d'Espanya ens coneixen des de la Fundació per ser un dels grossistes més importants que existeixen. Vull dir que nosaltres distribuïm a totes les merceries d'Espanya des de 1935. En aquests moments, el magatzem de merceria Santana Major, el que és la venda a l'engròs, s'està traslladant amb una nova nau molt gran aquí a Badalona. Ho fan a poc. I la botiga es traslladarà el proper any, aquí el 2017. No tenim una data confirmada perquè ens portarà temps, és una cosa molt elaborada per deixar la botiga en condicions. El fet que deixem el portal de l'Àngel és per un tema logístic. Nosaltres, com he comentat, al ser un gran distribuïdor de merceria, tenim el problema de la càrrega i descàrrega de mercaderies. I portant de l'Àngel, amb l'horari que tenim, és força complicat. Per això s'ha optat el magatzem de traslladar-se amb aquesta nau, una nau a Badalona. Nosaltres, el que és la botiga, evidentment volem continuar amb el mateix sistema de venda, els mateixos productes i amb la mateixa clientela, i ens traslladarem l'any vinent aquí al costat del carrer Moles 22, que senzillament està a 200 metres d'aquí de Portal de l'Àngel. Malgrat aquest canvi que farem a l'any 2017, tot continua igual a les noves instal·lacions i us atendrem molt gustosament. Moltes gràcies.